Avui anirem a visitar el castell de Solius, el qual es troba al municipi de Santa Cristina d'Aro, al Baix Empordà. Tant si venim de Barcelona com de Girona, per la C65 haurem de sortir a la sortida 5, direcció cap a Solius, fins a arribar al monestir de Santa Maria de Solius, on deixarem el cotxe. D'allà tornarem a peu enrere i prendrem el primer carrer que ens surt cap a la dreta sense deixar-lo. A uns 500 metres el camí es dividirà i haurem de prendre el que va cap a l'esquerra. Al cap de 180 metres més ens sortirà un corriol cap a la dreta. El prenem i aquest ens portarà fins als peus del castell. Aquí ja el veiem enfilat dalt la roca per la part del darrere. Ben aviat ja trobarem un trencant a l'esquerra que ens portarà cap a una esplanada plena de pins i alzines, on cap a la seva esquerra intuirem l'entrada del castell que es troba dins de la roca. Entrem a la fortificació i a la dreta ens trobem unes escales esculpides a la pedra que pugen cap a la muralla. Aquestes pertanyen als vestigis més antics del castell. Des d'aquí dalt podem veure la serra del Montclar i al davant la penya on es troba la cova dels Moros. Tornem a baixar i davant de la porta veiem unes altres escales picades a la pedra. Aquestes ens faran pujar cap a la part noble del castell. El castell de Solius, o també anomenat Castell de la Roca, s'esmena per primer cop l'any 1208 i en el testament del bisbe de Girona, en el 1214, ell en parla com a Meum Castrum Integro de Rupe. També apareixen documents de l'any 1485, quan se n'apoderà Miquel Safont de Cassà de la Selva, en plena guerra dels remenses. Durant aquesta guerra, el castell va anar canviant de mans i, entre d'altres, s'hi va mantenir un escamot de 100 pagesos a les ordres de Narcís Guixat de Lambilles. Al final d'aquests conflictes, el castell tornà als seus propietaris i, a causa del seu difícil manteniment, va anar perdent importància i caient en decadència. L'any 1830, en plena època carlina, el propietari de Can Dalmau hi va fer obres, però degut a la seva poca de solidesa, en un cop fort de tramuntana, el 9 de setembre de 1969 es va enderrocar la part que quedava al sud-est. Com podeu veure, des d'aquí dalt on hi havia la torre, s'hi albiren tots els voltants, des del mar fins a la muntanya. Però nosaltres ja hem acabat la visita i tornarem sobre les nostres passes cap al cotxe. Fins a la propera. Ep, si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.